No te'n vagis encara, company, a poc cantarem la darrera, lentament retardant el compàs. Tanmateix ja ningú ens espera i després baixarem cap al pont, voltejant pas a pas la vorera. Obrirem el calaix dels records, sols dels bons els dolents deixen pena. Però deixem que el destí sigui qui mana la vela. Cantem les nostres cançons amb la veu plena i serena. Avui segur que tampoc la sort ens dóna l'esquena. L'oratge ve